Hola, sóc Clara o Figa, Figamont. Bueno, sí, Figa. Tot el món me coneix així per les meves xarxes socials i bàsicament el que faig ahir és donar visibilitat a totes aquelles coses que a poc la societat o el món o el que siga li ha anat llevant-li la visibilitat que tenien o que haurien de tindre. I tot això ho faig amb humor, perquè clar que sí, l'humor és la cosa més bonica que tenim en este món i a part és una de les... Fer humor amb tot és una de les coses que més ens ajuda a acceptar-nos i a acceptar a l'altra gent també. I bàsicament al meu YouTube, que també es diu Figamont, i al meu Instagram el que trobem és de tot un poc, saps? Igual te reflexiono, que ploro, que me ric, que m'enfado, que faig una crítica, o sigui, és que per això es diu Figamont, perquè és el meu món i pues, el que me passa, tot el que vaig... és la meva vida i tot el que m'ha passant i jo ho compartisc amb la resta de gent i ho faig en valencià perquè vull, perquè és la nostra llengua i perquè si no la utilitzem nosaltres ningú la utilitzarà.